Molt bona nit, què tal? L'Ajuntament de Terrassa vol implicar la ciutat en un pla de millora de la neteja i la recollida selectiva. La iniciativa pretén, entre d'altres aspectes, permetre augmentar la inversió a l'empresa de recollida Ecoequip, millorar el reciclatge i la neteja en general de la ciutat. La recollida selectiva fa temps que s'ha estancat en un 34% i el preu del tractament de la fracció resta, s'encarirà i molt. Ho expliquem de seguida, abans però coneguem el sumari. Isabel Marquès allargarà el seu període en funcions com a síndica municipal. El govern li ha demanat un temps per buscar una persona que la substitueixi i per revisar el reglament que regula el servei. L'escola d'enginyeria i FabLab compten amb un laboratori de producció en tres dimensions. És obert a estudiants, empreses, professionals liberals, artistes i particulars per fer un prototip o algun objecte personalitzat. Andrés Borges i Carlos Morales són els primers fitxatges que ha efectuat el Terrassa Football Club en aquest mercat d'hivern. En els propers dies hi haurà més incorporacions. Música de i Limama serà sa majestat el rei del 39è de Carnestoltes que organitza la mascarada per tercer any consecutiu. De moment ja hi ha 35 comparses apuntades. Música Es portarà al ple estem parlant de millorar la neteja i la recollida selectiva a la nostra ciutat. Per fer-ho possible es vol incrementar la inversió a l'empresa de recollida Ecoequip, la qual en els últims anys ha reduït en un 17% el seu personal. L'equip de govern proposa la signatura d'un pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus, un acord que vol implicar tots els partits del consistori, els agents socials i la ciutadania en general. El pacte inclou un pla que permet augmentar la inversió a Ecoequip, millorar el reciclatge i la neteja en general de la ciutat. En els darrers anys, Ecoequip ha reduït en un 17% el seu personal i la flota de vehicles ha anat envellint. La recollida selectiva fa temps que s'ha estancat en un 34% i el preu del tractament de la fracció restaurant s'encarirà en un 150%. Pel 2020, l'abocador de Coll Cardús cobrarà 47 euros per tona de tractament. Amb el pacte, Ecoequip busca millorar la capacitat de recollida millorant les freqüències de pas i la qualitat i definir el mapa de sistemes de recollida per arribar al 60% de la recollida selectiva. El pla preveu la participació dels ciutadans en el model i la planificació a través de la implicació dels agents socials per millorar la selecció dels residus i el respecte a les normes. L'empresa la empresa de recollida d'escombraries ja ha aconseguit un milió i mig d'euros en el pressupost d'aquest exercici i té previst invertir 800.000 euros més. L'empresa comprarà dues escombradores noves i contractarà 17 persones. En la reunió de la Comissió de Territori, l'oposició es va mostrar escèptica davant un pla, segons ells, massa genèric i mancat de concrecions. Els partits acusen l'equip de govern de voler repartir responsabilitats per la seva mala gestió d'anys a l'empresa municipal vehicles nous per Ecoequip i també autobusos nous per renovar l'actual flota. Tot i que la concessió amb l'empresa mixta TMS és fins a finals d'any, l'Ajuntament invertirà un milió d'euros per comprar 15 autobusos nous. El parc actual, de 64 vehicles, és antic i s'ha de renovar. Sis dels busos tindran tecnologia híbrida, amb motor dièsel i elèctric. L'Ajuntament comprarà 15 autobusos fins al 2017 per a l'empresa de transport municipal TMS. Tot i que l'empresa es troba en una situació de pròrroga de la concessió fins a final d'any, l'antiguitat de la flota i el deteriorament dels vehicles fa necessària una inversió que supera el milió d'euros. L'Ajuntament que portarà la compra dels autobusos perquè el ple l'aprovi estudia les diferents modalitats i marques de vehicles, sobretot de tecnologia híbrida, que combina el motor dièsel amb l'elèctric. Els responsables de la compra no aposten per una marca en concret sinó per una tecnologia determinada. L'informe del Departament de Mobilitat aconsella la compra de 5 vehicles per a l'any 2015, 5 més per a aquest 2016 i 5 més pel 2017. D'aquests vehicles, per al transport públic, 6 sí, seran de tecnologia híbrida, 4 de motor dièsel, 4 més seran autobusos articulats i un minibús adaptat. Cada vehicle costa entre els 90 i els 100.000 euros. En l'actualitat, Temesa disposa d'una flota de 64 vehicles després que fa algunes setmanes s'han n'incendies un per cap causes desconegudes. La manca de renovació dels darrers anys també fa que l'Ajuntament estudi i fer una inversió en manteniment pels pròxims 12 anys, tenint en compte també el component ambiental. En la reunió de la Comissió de Territori on es tracten els temes que arribaran al ple d'aquest mes de gener, l'oposició s'ha interessat per si la tecnologia híbrida és la més adequada en un escenari de reducció de les emissions de CO2. També han qüestionat si les condicions de compra amb les quals treballa l'ajuntament són les més adequades per a una empresa pública. Per això, en el pròxim ple, la resta de grups que no formen l'equip de govern s'abstindran en l'aprovació d'aquest punt. Canviem de tema. Isabel Marquès allargarà el seu període en funcions com a síndica municipal de Greuges durant els primers mesos del 2016. Aquest és, si més no, l'acord que ha arribat amb l'equip de govern després que Marquès manifestés la seva voluntat de renunciar a aquesta tasca. El govern li ha demanat aquest temps per buscar una persona que la substitueixi en el càrrec i alhora per revisar el reglament que regula el funcionament del servei. De fet, el ple del mes de desembre va aprovar la mesura amb l'acord de tots els grups municipals, excepte Ciutadans i Partit Popular. Després de 5 anys al càrrec, Isabel Marquès va acabar el seu mandat el gener de 2015 i actualment està en funcions. L'encara síndica fa mesos que va reclamar actualitzar un reglament que considera desfassat. També insisteix en que la figura de la síndica ha de ser professional i no només honorífica. L'Ajuntament de Terrassa va celebrar aquest dimecres a la tarda la reunió ordinària de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Sota la presidència del tinent d'alcalde, Miquel Samper, els representants dels diferents grups municipals han seguit les informacions relatives donades a conèixer per l'esmentada comissió. Un dels punts tractats ha estat un document de treball sobre el futur dels polígons industrials de la ciutat. Pàgina política, Esquerra Republicana de Catalunya més critica manca de lideratge en la polèmica de la policia municipal arran de la denúncia contra la regidora de la CUP per part d'un grup d'agents. Esquerra demana a l'alcalde agafar les regnes de la situació i posicionar-se, o bé defensar uns treballadors públics, dels quals n'és el cap, o bé defensar la llibertat d'expressió d'una regidora electa. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, el Moviment d'Esquerra, es critica manca de lideratge i improvisació de l'alcalde en la polèmica generada al voltant de la policia municipal arrel de la denúncia de 15 agents del cos a la portaveu de la CUP per injúries per les seves declaracions sobre el GIE, el grup d'intervenció especial. La formació demana a Jordi Ballart agafar les regnes de la situació i posicionar-se, o bé defensar uns treballadors públics dels quals n'és el cap, o bé defensar la llibertat d'expressió d'una regidora electa. En lloc d'això, des d'Esquerra titllen l'alcalde irresponsable per voler tapar les seves mancances a cop de titular amb el que titllen d'ocurrències d'última hora. I creiem que és aquesta manera eh, que té l'alcalde de resoldre els problemes a cop de titular i a cop d'idees de bombero, i permeteu-me, perdoneu-me l'expressió, eh, una mala manera d'afrontar les polítiques públiques independentment del color polític eh, que li toqui implementar aquestes polítiques. Esquerra argumenta que fa mesos que estava treballant amb la regidora responsable sobre la revisió del model policial a la Terrassa i que mai fins ara s'havien posat sobre la taula ni la possibilitat que els agents portessin càmera ni cap de les altres mesures anunciades recentment per l'alcalde. Per Esquerra, és un error afirmar que la ciutat és segura perquè no hi ha delictes. La formació de defensa que el que genera seguretat és la llibertat i cal afrontar molts fronts per garantir-la, com el de la convivència o l'exclusió social. Per aquest motiu reclamen al el govern d'elaborar un pla de seguretat ampli, transversal i consensuat, del qual depengui el pla director de la policia municipal. Malgrat considerar que s'han trencat els espais de trobada amb el govern, des d'Esquerra no defugen el debat. Volem fer front al, al, al debat de la policia. O si sigui, no volem que, que la policia quedi en mans, i ho dic així, eh, de, la, de la dreta ni de l'espanyolisme. O sigui, nosaltres creiem que som funcionaris del servei de la ciutadania, que fan una feina molt valuosa i molt valorada per la ciutadania i creiem que des de l'esquerra i des del sobiranisme s'ha de tenir un paper actiu. Albert afirma que 20 dels 27 regidors electes de l'Ajuntament defensen la dissolució del GIE i la reforma del model policial i que això hauria de ser suficient per fer front a aquest repte i treballar conjuntament. La, la, el carrer... El campus de la Universitat Politécnica de Catalunya acull des de fa uns mesos un laboratori de producció en tres dimensions. Estem parlant del Fab Lab, amb més de 100 metres quadrats, dedicats a la impressió de prototips i objectes en tres dimensions, amb una desena de maquinària d'altíssima qualitat i precisió, tot, com dèiem, en 3D. Avui els ha visitat per veure què fan i com treballen. L'edifici històric de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa Compta des de fa uns mesos amb un laboratori de producció en tres dimensions. L'han creat la mateixa escola de la UPC i l'empresa FabLab. Són més de 100 metres quadrats dedicats a la impressió de prototips i objectes en 3D amb una desena de maquinària d'altíssima qualitat i precisió. Fraçadores digitals, torns mecànics, impressores, escàners i talladora làser, tot en tres dimensions. Tot i estar dins de la mateixa UPC, el Fab Lab és obert a estudiants d'altres universitats, de secundària, empreses, professionals liberals, artistes o fins i tot particulars que volen fer un prototip o algun objecte personalitzat però que no disposen de màquines per fer-ho. A banda dels estudiants, avui han coincidit un arquitecte que prepara un prototip d'una làmpada i una artista i professora de belles arts que treballa una peça a partir d'un fòssil. Precisament, un dels avantatges dels Fab Labs, a més de fer ús de maquinari d'alta precisió, ...es que son puntos de trobada de perfiles y formaciones... ...muy diferentes, Fumatana, chile el intercambio de Nosotros le enfocamos mucho a eh, incubadora de emprendedores. Nosotros lo que queremos es que de aquí salgan proyectos. Eh, si bien ahora en la ciudad eh, hay incubadoras o viveros de empresas... ...nosotros creemos que es muy importante... ...que haya esta fase previa, ¿no? que haya este, este espacio, este sitio... ...donde las personas puedan desarrollar sus proyectos... ...y a partir de allí a lo mejor sí crean su empresa... estamos cubriendo un, un espacio que no está cubierto en, en, en la ciudad. A més del de Terrassa, a Catalunya hi ha set Fab Labs més, a Lleida, Sitges, Castelldefels i 4 a Barcelona. El de Terrassa vol ser un referent a la ciutat i per això ara s'està donant a conèixer. Com a oferta de llançament, per 20 hores mensuals, inclosa una de làser, un estudiant paga 15 euros mensuals i un professional 25. I ara us parlem d'una nova normativa que està portant de corcoll molts professionals vinculats amb la gestió dels grups de menors. Ens referim a la sollicitud del certificat de penals, un mecanisme més per a la protecció de menors d'edat. Des de l'Esplai Campalet es veu amb bons ulls la mesura. L'estiu passat el govern va modificar la Llei de Protecció del Menor i exigeix als que treballin amb persones de menys de 18 anys tenir un certificat d'antecedents penals. El termini per entregar-lo al lloc de feina s'acaba el 29 de gener. Això, sumat a que el Departament d'Ensenyament ha obert una borsa de treball per a docents que vulguin optar a fer substitucions, ha generat un cúmul de tràmits que, vistos els col·lapses per fer la gestió a internet, ha acabat amb llargues cues a l'única oficina on es poden fer de manera presencial a Barcelona. Els esplais és un dels àmbits de treball que es veuen afectats per la nova normativa. A l'estiu, quan adquireixin el gruix de personal més important de l'any, és quan els monitors nous hauran de presentar el certificat. Des de l'esplai Campalet es veu amb certa normalitat que es demanin antecedents, però creuen que es podrien donar més facilitats des de l'administració. La protecció tota pel menor, o sigui, mai sobre res. Nosaltres, tot el que vingui, benvingut serà. El que sí que enteníem, que aquest, eh, o sigui, aquesta proposta que es fa, Creiem que és una proposta que ells mateixos podrien evitar que nosaltres com a professionals haguéssim de fer aquesta demanda d'aquest paper, tenir-lo nosaltres i nosaltres presentar-lo, quan són eines que la mateixa administració pot, pot creuar dades i ells mateixos poden saber si, aquest, si, si el professional que es dedica a això té antecedents penals o no i poden actuar a causa. Uh -huh. Ens fan fer una feina que nosaltres creiem que ja la podria la mateixa administració solapar i fer-la. Abans de l'exigència del certificat de penals, també es treballava amb altres mecanismes per tal d'assegurar la màxima protecció al menor. Nosaltres que ens havíem trobat algun cop és que ens passaven un informe intern dient vigileu que hi ha aquesta persona, no contractar-la. Uh -huh. És el molt que a mi m'havia arribat a, en el centre, de dir, pum, tal persona, ha passat això, vigileu de no, de no fer la contractació. Els centres que treballen amb menors, com és el cas dels esplais, ja estableixen una sèrie de protocols d'actuació, com que sempre hi hagin dos monitors per gens al grup per assegurar la seguretat dels nens i la tranquil·litat de les famílies. I aquest matí s'han acreditat una dotzena de nouvinguts a la ciutat com a coneixedors de la societat que els acull. També han rebut una primera immersió en la història del Saló de Plens, precisament on s'ha celebrat l'acte i de la importància que té per Terrassa. Aquesta formació és una oferta del Servei de Ciutadania a les persones no vingudes per a promoure l'autonomia i la igualtat d'oportunitats de les persones immigrades. D'aquesta manera també es busca millorar la cohesió social i evitar l'exclusió per raons de cultures diferents. A l'acte se li ha donat un cert aire de solemnitat en celebrar-lo a la sala de plens. Aquesta formació ha permès a les persones de diferents sexes i edats que l'han seguit conèixer millor la realitat social que els envolta i adaptar-se eh, concretament eh, millor a la seva nova situació.. I per això. Molt bé. Oncolliga busca voluntaris per a la campanya Posem-li pebrots al càncer, una iniciativa que es farà en col·laboració amb els supermercats Condis amb motiu del Dia Mundial del Càncer a finals de mes. La Fundació ha fet balanç de la feina feta fins a setembre de l'any passat per l'equip de psicoencòlegs treballadors socials i familiars a banda dels voluntaris. Un cop acabat el 2015, Oncolliga fa balanç de la feina feta durant tot l'any per l'equip de psicooncòlegs, treballadors socials i familiars, a banda del seu equip de voluntaris. L'objectiu és l'atenció integral al malalt amb càncer, la seva família i els seus cuidadors. En la tasca de suport social, facilitant informació, orientació i assessorament dels recursos, tant propis com externs, van atendre 717 persones. Això suposa un total de 1.734 serveis. També s'ha donat suport psicològic. En aquest cas, van ser 480 els usuaris atesos, amb 2.127 intervencions. Pel que fa al servei d'atenció a domicili per facilitar la permanència a la llar i alleugerir la càrrega del cuidador, es va oferir a 289 persones, amb 3.262 actuacions. 75 ciutadans van rebre ajudes econòmiques per a despeses puntuals derivades de la malaltia. Oncolliga també presta assessorament dietètic. L'any passat se'n van beneficiar 151 malalts i assessorament d'estètica oncològica, que van fer servir 196 persones. Sobre temes jurídics i laborals, van fer ús 104 persones i unes altres 60 van rebre teràpia de parella. Finalment, el 2015 la Fundació va fer 666 accions de préstec de material clínic per millorar el confort de 379 malalts. Per cert, de cara a aquest 2016, Oncolliga busca voluntaris per una de les primeres campanyes que durà a terme. Els dies 29 i 30 de gener tindrà lloc als supermercats Condis, la iniciativa solidària Posem-li pebrots al càncer, amb motiu del Dia Mundial de la Malaltia. Es pretén recaptar diners comprant una bossa de pebrots preparada per la cadena. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dijous al matí amb una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Propietaris de Gossos Community Can de Canaurell. L'entitat ha presentat a l'alcalde la campanya Mereixem un espai a la ciutat en què proposa nous espais per deixar els gossos sense lligar. En l'actualitat, la normativa prohibeix dur els gossos deslligats i fa responsable els propietaris de les deposicions que els animals puguin fer al carrer. L'ordenança municipal de tenença i protecció d'animals regula i promou la i protecció dels animals domèstics fomentant els valors cívics i de corresponsabilitat amb la ciutadania. També regula els espais de lliure circulació de gossos ja siguin a espais tancats o amb restriccions horàries. També és notícia la companyia de supermercats Parabo ha obert avui dijous un nou establiment franquiciat a Terrassa. La botiga està ubicada a la plaça Nova. El supermercat té una superfície comercial de 250 metres quadrats i compta amb una plantilla composta per sis persones. Amb aquesta nova obertura ja són, com dèiem, sis les botigues que Capravo suma a la nostra ciutat i 20 establiments els que té ubicats al Vallès Occidental. La companyia preveu avançar en la seva expansió a través de franquícies, un model de creixement que permet a Capravo tenir presència a localitats a les que fins ara no tenia establiments. El nou supermercat ofereix les principals seccions de pa, fruita, carn i xarcuteria en lliure servei, a més del servei de repartiment a domicili. Moment ja per l'actualitat esportiva. El porter Dani Barragán ha causat baixa del primer equip del Terrassa Futbol Club. Així ho ha comunicat avui l'entitat agrenca. La marxa d'un dels dos porters estava de fet cantada després que ahir ja entrenés amb el primer equip Carlos Morales, porter fins ara del filial de Primera Catalana. No seran aquests, però, els únics canvis en les properes setmanes. Andrés Borges i Carlos Morales són els primers fitxatges que ha efectuat el Terrassa Futbol Club en aquest mercat d'hivern i no seran els últims, ja que els propers dies hi haurà més incorporacions. Borges, de 28 anys, és un defensa uruguaià amb experiència al futbol català. Aquesta temporada estava jugant al Sant Andreu. Ho ha fet en 12 partits, tots ells com a titular, però busca un major protagonisme. Amb anterioritat ho ha fet a la Montañesa, on era el capità entre d'altres equips. El porter Carlos Morales és també una clara aposta de José Luis Duque, a qui coneix perfectament de la seva etapa a la Penya San Pedro i aquesta temporada al Terrassa 1906. El club justifica aquests dos fitxatges. Borges és un central que, que va molt bé, és molt dur, va bé de cap, i bueno, eh, teníem una mancança, no? ara mateix tenim a Uri que està lesionat, Joe, i teníem a Eric, una bona campanya, però sí que és veritat que bueno, aquest entrenador el míster ho coneix. Després el tema de Carlos, és pues un porter que, que té una experiència, que ha jugat a tercera molts anys, però sobretot és un jugador que és bueno, de club. Jo eh? no vull dir que els altres no siguin, però sí que és veritat que és de club i és de confiança del Duque i bueno, eh, és normal, no? De confiança de Duque i també del nostre club, del Terrassa, i nosaltres, perquè ho coneixem fa molts anys i, i és una persona molt vàlida, no? L'arribada de Carlos comportarà la sortida d'un dels dos porters, però tot apunta a que el club donarà la baixa als dos, Barragan i Pau, per poder contractar un segon. De fet, Carlos serà titular contra el Manlleu i Borges també té molts números. L'operació sortida, però, també afectarà a jugadors com a Aron Bueno i Miki Martínez, entre d'altres. De fet, Dobles convida a marxar aquells jugadors que vulguin incorporar un altre equip abans d'acabar-se el mercat d'hivern. Jo li vaig dir als jugadors que no hi havia cap problema, que el que vulgui marxar, encantat, que, que veure, que la porta és gran per tothom, però a veure, el club, el més normal, un club com el Terrassa, pues, ha de tindre un objectiu, i un objectiu nostre, pues, bueno, el que va dir sempre el president, no és pujar, però bueno, una cosa és dir pujar i una altra cosa és dir fer promoció, no? perquè la promoció ja sapiguem el que és, però com a mínim, per l'escut que tenim, el que tenim que estar és a dalt. A l'agenda del Terrassa hi ha diferents noms sobre la taula, com els laterals Marc Marçamper del Masnou i Xapi Arnau, el defensa del cornellà Dani Martí i els davanters Boris Garros de l'Hospitalet i David Jiménez del Badalona són altres jugadors d'interès a l'òrbita del club agarenc. Un altre maldecap per al Terrassa Futbol Club és David Pirri. Tot i la seva destitució, l'exentrenador de la primera plantilla continua amb la seva tasca de director esportiu al futbol base de l'entitat. De fet, aquests dies se'l veu dirigint entrenaments de diferents equips del planter. El tècnic de Badia, però, ha presentat una demanda al comitè d'entrenadors reclamant la totalitat del contracte que tenia com a entrenador al Terrassa Futbol Club ho ha posat en mans del seu servei jurídic. L'objectiu del Club Agarenc és arribar a un acord amb Pirri aquesta mateixa setmana perquè el seu substitut, José Luis Duque, no tingui problemes per seure a la banqueta. De fet, el vicepresident esportiu i el de fons dobles confien solucionar aquest afer i que Pirri continuï fent la seva tasca al futbol base. Jo crec que sí, nosaltres teníem una aposta amb ell. Jo vaig ser un dels que va apostar per ell i l'únic que penso és que bueno, van tindre la millor... Pues bueno, van bueno, no funcionat molt bé el primer equip, però el futbol base de moment està funcionant força bé. Estem valorant el tema d'inclús en categories que estan força bé. No ho sé, jo penso que, que hauria de continuar. Eh, depèn més d'ell que de nosaltres. No? La nostra intenció és, doncs, pues bueno, el té tot, tota la llibertat. Nosaltres cada mes, quan arriba el dia de pagar, paguem i fem reunions, parlem com sempre, i jo crec que ell voldrà continuar. Eh, seria il·lògic, no?, una persona que té un contracte, que jo crec que pocs, pocs equips fan contractes d'aquesta manera, que hem fet nosaltres any a any, però de tres anys jo crec que és un contracte bo. Parlem de natació. Un ambiciós club Natació Terrassa busca podi a la Copa d'Espanya de Clubs. La competició arrencarà demà a Madrid. L'equip femení mirarà de repetir la històrica tercera plaça de l'any passat, mentre que el masculí, que va ascendir com a campió de la primera divisió, tractarà també de ficar-se en llocs de podi. El Club Natació Terrassa disputarà des d'aquest divendres i fins diumenge la 25a Copa d'Espanya de Clubs de Natació de Divisió d'Honor, que se celebra a Madrid. La delegació garenca estarà representada per 23 integrants, 12 nedadores i 11 nedadors. Els dos equips de garencs afronten la competició amb objectius ben ambiciosos. El femení minarà de repetir la històrica tercera plaça de la temporada passada, mentre que el masculí, que va ascendir com a campió de primera divisió, tractarà també de ficar-se en llocs de podi. Evitar un poc el que hi ha el efecto yo-yo de los clubes. ¿no? Un año sube, sube, otro año se baja. Pues intentar quedarnos. Eh, sub hemos subido para quedarnos. ¿no? A nivel de equipo, yo creo que el, el objetivo es que tanto el masculino como el femenino estemos, intentemos estar en podio, que yo creo que sería un resultado fenomenal. Y básicamente eh, pasa por no cometer errores eh, tema de descalificaciones y demás, que en el Open de Cataluña tuvimos seis. Eh, evitar una descalificación. No, no tenemos mucho margen de error, digamos. ¿no? Eh, tenemos posibilidad de poder aspirar a estos puestos si no fallamos. Eh, y sobre todo el tema de relevos. Los relevos es, es fundamental que estemos entre los tres primeros y los cinco. Club Natació Sant Andreu i Real Canoes són els grans favorits a la victòria tant en la categoria masculina com en la femenina. Els dos últims classificats baixaran de categoria. D'aquí a menys d'un mes tenim el Carnestoltes. El rei Carnestoltes reinarà a la ciutat entre el 4 i el 10 de febrer. L'entitat guanyadora de l'any passat, Ribes Triple Sex, és amb 138 persones la comparsa oficial d'aquest any que encapçalarà la rua. De moment ja hi ha 35 comparses apuntades que segurament arribaran a les 47 de l'any passat en tancar-se la inscripció. Dalai mama serà entre el 4 i el 10 de febrer sa majestat el rei del 39è Carnestoltes de Terrassa que per tercer any consecutiu organitza l'associació Mascarada. L'entitat guanyadora de l'any passat, Ribes Triple Sex, per la seva comparsa Sa Mama Santa, és amb 138 persones la comparsa oficial d'aquest any que encapçalarà la rua un carnestoltes que no presenta cap novetat destacada i que arrencarà al Parc de Sant Jordi amb la festa de dijous gras. Una cerca vila per la plaça Vella divendres a la tarda a càrrec dels Diables de Terrassa donarà pas a l'arribada del rei dissabte per encapçalar la rua que sortirà de l'estació del nord a tres quarts de sis de la tarda. El sopar de comparses i el ball de màscares al recinte firal completaran la jornada. A la rua infantil de diumenge que comptarà amb l'actuació d'un parell de nassos a la plaça Nova, li seguirà la vella a l'atri de l'Ajuntament del Rei Difunt fins dimecres de cendre. Abans, al Vall de Vídues, dimarts, a la Societat Coral Els Amics, precedirà la rua mortuòria que acabarà amb la crema del Dalai Limamà al Parc de Vallparadís. El cartell anunciador ha estat obra de l'il·lustrador terrassenc Aitor Prieto, que va estar escollit per votació popular entre una vintena més de cartells. Al pensar en Carnaval, pues, fui a, los, a les idees més bàsiques que me llegaban a la cabeza, que eren diablillos, que també lo veu un tema bastante así como de Terrassa, no sé, lo, lo asocié, i sexualitat, sexualitat i picaresca, un poco para, para animar a la gente, ¿no? así que també Intenté que fuera sobre todo divertido, que no fuera puramente sexual y obsceno, sino que tuviera ese punto de equilibrio entre picardía y no sé, y un poco de humor también. Sí. De moment ja hi ha 35 comparses apuntades que segurament arribaran a les 47 de l'any passat un cop es tanqui la inscripció la setmana vinent. L'organització espera que més de 4.000 persones facin participar a tota la ciutat del 39 Carnestoltes de Terrassa. Continuen les visites escolars de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Avui ens ha visitat els nens i nenes de de primària de l'escola Isaac Peral. Els alumnes han pogut visitar el control, el plató, el locutori i la redacció d'aquesta casa i veure com es treballa i es fan els informatius i els programes. Amb imatges d'aquesta visita escolar, acomiadem l'informatiu, que vagi bé, bona nit. <totipen>